El xef Jordi Cruz, amb 3 estrelles Michelin i propietari del restaurant Àbac de Barcelona i a Tempo de la Fortalesa de Sant Julià de Ramis, és un dels principals reclams de la 6ª edició de la Fira Gastròmia. El cuiner presentarà el primer vi de la col·lecció de vins estrambòtics, el Seny i la Rauxa, que han creat juntament amb el pintor banyolí Quim Hereu i Ferran Vila, que aquest any ha guanyat el Premi a Millor Sommelier de Catalunya. Tant en Jordi Cruz com en Ferran Vila i com en Quim Hereu vindran a fer una presentació del primer vi estrambòtic, de la col·lecció de vins estrambòtics que porta per nom Seny i Rauxa. Ens explicaran una mica tota la història, en aquest cas, del vi. Hi haurà una projecció d'imatges dels diferents quadres d'en Quim Hereu i, per tant, doncs, ens explicaran una mica aquesta presentació i la relació d'història que porta aquest vi. Després es podrà fer una degustació d'aquest vi, i per tant tota la gent que vulgui podrà fer-ne aquesta degustació, i serà l'única vegada que aquest vi sortirà físicament de la Fortalesa. La Fira Gastròmia també comptarà amb el cuiner banyolí Pere Arpa, reconegut amb una estrella Michelin. El responsable del millor xuxu del món 2018, Ricard Jambert, que farà un xux cooking, també participarà al celler de la Vinyeta, reconegut com a millor celler de Catalunya, i es comptarà amb la presència del xarcuter Xavi Alemany. Durant tot el dia es faran demostracions i tallers de cuina per petits i grans, i com a novetat s'han eliminat les carpes que hi havia habitualment i s'han substituït per 2 escenaris que es col·locaran als extrems de la plaça. A més, tot el que passi dalt de l'escenari es podrà seguir a través d'una pantalla gegant. A banda de mirar, també es podrà menjar, i és que hi haurà 21 parades en les que es vendran diversos tastets. A més, 10 restaurants propers a la plaça Major oferiran menús especials per l'ocasió. La jornada s'acabarà amb un concert a càrrec de la cantant Helena Gadel, participant d'Operación Triunfo 2 i actriu de musicals com Maricel, Gris o Cabaret, entre d'altres. La 6ª edició de la Fira Gastròmia es farà el proper 1 de juny de les 11 del matí a les 11 de la nit a la plaça Major de Banyoles.